Avui volem parlar del Museu Municipal d'Alzira. Este museu és conegut popularment com a la Casa d'Empeño per haver sigut el Montepío de Llauraors de la Real Vila d'Alzira, segons consta en l'any 1779. El propi edifici que alberga el museu és un caseró gòtic renaixentista del segle XVI i XVII, declarat també com a bé de rellevància local. El 19 de desembre del 2008 va ser inaugurat les actuals instal·lacions en l'edifici que també és conegut com a la Casa del Carbó, situat en el cor històric de la vila. El propi edifici és un exponent de l'interès arqueològic i arquitectònic del nucli medieval d'Alzira. L'immoble ha sigut rehabilitat per a instal·lar les noves dependències del museu. Annex a ell s'ha incorporat una nova construcció amb àmplies sales per a les exposicions que allí se celebren. El Museu Municipal d'Alzira realitza un reconegut per la història i la cultura del municipi i també de la comarca de la Ribera del Xúquer. En les determinades parts de l'edifici es poden seguir i es poden veure els vestigis arquitectònics de les diferents etapes de l'ocupació, com són els murs de tàpia, els arcs apuntalats o de mig punt i els arcs geminats o els canecillos que apunten de les parets, entre altres elements que són els conjunts que indiquen també la importància d'aquest antic caseró. També es deu destacar que quan vagis a passejar per la vila és un museu a l'aire lliure, que es contempla quan finalitzes en una visita al Museu d'Alzira. Tant l'edifici com les seves connexions exposades ja són per si mateix dos elements inseparables per a comprendre l'evolució d'Alzira, l'evolució de la cultura, de les societats, dels pensaments, dels conflictes bèl·lics, de les inundacions, de l'economia, entre altres aspectes, al llarg de la seva dilatòria història. El planejament didàctic del museu fa que la visita siga un passeig, com dia, per la història de la nostra localitat, des dels seus orígens fins als nostres dies. Quan vinguis a Alzira, no oblides visitar el Museu Municipal perquè quedaràs de segur encantat.